Ja us parlaré en representació del Festival Figueres es Mou. Nosaltres, com les companyes aquí, hem estat afectats també per aquesta crisi sanitària i per això hem hagut de posposar el festival que fem al juliol. Aquest any el passarem el dia 4, 9, 10 i 11 d'octubre. Com bé explicaven les companyes, la programació que teníem internacional no la podrem fer, tota la programació serà nacional i per ser breu, nosaltres aquest any hem volgut emmarcar la programació dins de la invisibilitat dels col·lectius, donar visibilitat als col·lectius que són invisibles. Per això hem treballat molt de prop durant un any i mig amb la regidoria de feminismes de l'Ajuntament de Figueres. Fa una setmana es van presentar el projecte de l'abogada, de la Bona Companyia, que és un taller participatiu on les dones de la ciutat es poden presentar i prepararan un espectacle de dansa participativa que es veurà el dia 11 d'octubre. A part d'això, a nosaltres ens omple molt de felicitat i orgull poder col·laborar tant amb el Museu Empordà com amb el Teatre del Jardí, bueno, Figueres Escena, amb la Biblioteca, amb Cineclub Dioptria, gràcies a la col·laboració de totes aquestes entitats podem presentar una programació molt més consolidada. I llavors, doncs això ens omple d'orgull, sobretot aquest treball que es fa en xarxa, com bé ha dit en Pi, de poder ajuntar-nos i unir-nos en aquests moments en què la cultura no sempre es posa en qüestió. Jo, poca cosa més, per intentar ser breu, us animo a mirar la programació a les nostres xarxes socials, a la pàgina web. M'agradaria, l'espectacle de la Vero Zendoya ja l'ha presentat l'Aina, l'Eduard ha presentat l'Azucena que es podrà veure en el marc de l'exposició i res més.